aquí davant. La següent... Você sabe o valor do dinheiro. L'escola Alfons 13, 15 ous tenim. Un aplaudiment per ells. 115 conversers. Sembla que l'enxaneta s'enfila. Celebrant aquest aniversari. Els esperriots de sisè sota els petits prínceps del Madurell amb 100 comparsers i comparseres. La colla del MIP amb 40 comparsers i 40 comparseres. Un any més roant pels carrers de Molins de Rei. Moltíssimes gràcies. Un aplaudiment per tots ells. De Artur Mas se ha indignado bastante con la reforma educativa que les ha presentado el ministro de Educación. Será porque José Ignacio Bet ha acertado. Tela, ¿eh? Y llegará de la abuela Feli. No sé si ha vingut l'abuela. No sé si ha vingut, però en tot cas, tots els animals de la... Mira l'abuela Feli, és una...